Nosaltres treballem amb socis locals, que la majoria són governs locals, no? Són ajuntaments, però també amb fundacions d'allà mateix, no? Que tenen els seus convenis. Nosaltres arribem a un conveni amb aquestes entitats i doncs, tenim l'accés a la població que més ho necessita perquè són ells qui tenen la informació i a part ens donen alimentació, l'hospedatge i la logística. Nosaltres des d'AICE estem registrats a Equador, tenim la no gestión del Ministeri de Salut per fer aquestes campanyes i jo crec que tota entitat internacional, tota ONG hauria d'estar registrada al país on treballa. O sigui, tens línia directes amb Cancilleria, amb Ministeri de Salut, tens més facilitats de fer una bona feina i no anar allà. Jo penso que això aniria bé i fer-ho, això no serveix de res. Has de promoure aquests convenis per treballar amb les entitats públiques. I si és Ministeri de Salut i són els centres de salut local de la zona, millor. Durant aquests 13 anys, que han anat 8 cops almenys, una de les problemàtiques que trobo, a part de que no hi hagi medicaments, que no a tot arreu hi hagi un centre de salut on la població pugui anar, sinó que hagi de caminar 2 hores o buscar alguna manera per sortir de les comunitats i si no tenen diners no surten, amb la qual cosa no es fan visitar. Aquesta seria la principal, no? La manca de rati també d'infermeres pacient. Per què? Perquè són comunitats molt disperses, tenint en compte que tenim selva, tenim sierra i tenim costa. Tu te'n vas a la selva i ens va tocar, per exemple, anar pel riu amb una mena de ferri petitó que només cap un cotxe per poder arribar en 1 hora i mitja a una comunitat, perquè si no eren 3 per l'altra banda. Això per les comunitats és un problema també, no sortiran. Van veure gent que no havien anat mai al metge. Que dius, bueno, estan en una comunitat que potser la natura, l'alimentació que tenen allà és correcta, no, desnutrició, pobresa absoluta. Jo crec que una de les coses superimportants és la promoció de la salut. Aquesta gent a fer projectes han de ser ells. El nostre missatge no arriba a aquest tipus de població. Personalment, jo crec que hem de fer més projectes de formació. No només a les comunitats, sinó als professionals, que és un dels objectius que té AICE, però que és una mica més difícil, a vegades no t'obren aquesta porta, no? I una de les formacions que jo crec que s'ha de fer és a infermeria a Equador. Hem d'empoderar les infermeres d'allà, perquè realment tinguin aquest bagatge, aquest ull clínic, una mica més del rol autònom que tenim aquí i que allà realment no existeix com tal. Vull destacar que jo era l'única infermera en el lloc i vull destacar que n'hi ha infermeres, igual que jo, amb projectes de cooperació importants, amb una coordinació quasi del tot infermera i que se'ls hi ha de donar veu.